Europa. Com esteu? Benvinguts a una nova edició d'Europa. Les ciutats són les àrees més densament poblades del planeta. La majoria dels ciutadans de la Unió Europea viuen en zones urbanes. París, Londres, Roma, Amsterdam, Atenes... La diversitat cultural d'Europa ens proporciona una llarga llista de ciutats amb personalitat pròpia. I no és estrany que aquestes ciutats tan famoses siguin al mateix temps les més poblades del continent. La pregunta que plantegem avui a Europa té a veure amb aquestes concentracions urbanes, però en lloc de limitar-nos a les ciutats, tindrem en compte en el càlcul les àrees metropolitanes. Vaja, que preguntem quina és l'aglomeració urbana amb més habitants de la Unió Europea? Com sempre, tenim a punt les quatre possibles respostes, entre les quals s'amaga la correcta. La primera, Barcelona, la capital catalana que compta amb una gran quantitat de municipis al seu voltant, com Badalona, Sabadell o Terrassa. La segona, Madrid, la capital d'Espanya, reconeguda com la ciutat més poblada de l'Estat. La tercera, París, la capital francesa que compta amb una de les extensions urbanes més grans del continent. I la quarta, Londres, la capital del Regne Unit que té una població tan gran que també compta al mateix temps amb una de les xarxes de transport públic més quilomètriques de la Unió Europea. Un cop plantejades les possibilitats, queda desgranar-les. Ho farem com sempre al llarg del programa. Ara toca saber les notícies d'actualitat. Comencem amb dues notícies que surten de la representació de la Comissió Europea a Barcelona. Una purament informativa i l'altra més participativa. La primera, la informativa. Durant una visita a la capital catalana, el vicepresident de la Comissió Europea a Barcelona, Antonio Tajani, que també és responsable de l'àrea de transports, ha afirmat que una de les medicines per superar la crisi és precisament la inversió en les xarxes de transport. En el context local, Tajani ha destacat precisament el paper clau de Barcelona com a cruïlla de connexions entre Europa, el sud i l'Orient, una cruïlla on conflueixen el port de Barcelona i el tren d'alta velocitat. L'aeroport del Prat, esperem que també. I la segona notícia, la participativa. La representació de la Comissió Europea a Barcelona ha llançat el concurs La meva Europa. En resum, es tracta d'explicar què és Europa en un vídeo de 3 minuts. Pot ser un reportatge, un monòleg, una ficció, un anunci, una animació... No hi ha límits, ni tan sols per participar, perquè està obert a tots els públics. Els guanyadors s'emportaran un viatge per a dues persones a Brussel·les i poder participar en el programa Plató Obert de Televisió Espanyola a Catalunya. Els terminis per presentar-s'hi, això sí, és fins al 25 de maig. A més, els vídeos es penjaran a les pàgines web de l'avui.cat i de la representació de la Comissió Europea a Barcelona. Canviem d'institució. El Parlament Europeu ha aprovat una resolució en la que analitza els progressos de Turquia per adherir-se a la Unió Europea i la nota no és molt bona. Els eurodiputats apunten que les reformes en el país han perdut impuls per tercer any consecutiu. Segons l'Eurocambra, Turquia encara suspèn en 3 assignatures: reconeixement dels drets humans, les seves relacions amb Xipre i les seves relacions amb el poble kurd. Els que surten més ben parats de l'examen han estat Croàcia i l'antiga República Iugoslàvia de Macedònia. Segons els eurodiputats, es veu amb més bons ulls l'evolució d'aquests dos països, fins al punt que Croàcia podria tancar les negociacions aquest mateix any i Macedònia poc després. Si els segueixen mantenint aquest mateix rumb, no seria estrany que Croàcia i l'antiga República Iugoslava de Macedònia es convertissin en els estats número 28 i 29 de la Unió Europea. Parlem ara de medi ambient. Per minimitzar els efectes del canvi climàtic, la Unió Europea s'ha plantejat 3 objectius que s'han d'aconseguir amb la data 2020 com a horitzó. Reduir en un 20% les emissions de gasos d'efecte hivernacle, segons els nivells de 1990, aconseguir que el 20% de l'energia produïda a Europa provingui de fonts d'energies renovables i millorar en un 20% l'eficiència energètica, és a dir, no consumir més energia de la necessària. En aquest darrer punt, els ciutadans també podem col·laborar. Amb uns senzills consells, petits canvis en la nostra vida quotidiana, podem estalviar no només energia, sinó també, en temps de crisi, diners que sempre ens vindran bé. Com? Doncs tenim uns dibuixos animats que ens ho posen molt fàcil d'entendre. Què passa, Gavinyà? Que veig com un gos? No, és que és fàcil. És que tinc cap d'una, que com un any, que
Yeah.